Estimat, per la gent del Palau. Tu per què vas sortir del Barça? Si eres el capità de l'equip i havíeu guanyat aquell any la Lliga i havíeu guanyat la Copa Cora. Mira, ara diré una cosa que la gent segurament no sap. Bueno, segur que no ho sap. Jo aquell any acabo l'any i Figo marxa del Barça i la capità del Barça marxa un any abans, se'n va al Madrid. I era capità, si no recordo. Sí. Jo acabo contracte. Jo intento, per tots els mitjans, abans d'acabar el contracte, continuar. I dic, bueno, inclús parlo amb el club, parlo amb el director esportiu en aquell moment. Em diuen, acabes contracte i després ja veurem. I jo quan acabo contracte, llavors el meu valor puja molt, perquè jo jugo molt bé tot el final de la temporada. Sabeu que tinc la millor oferta amb molta diferència, em vaig saltar? Del Madrid. Del Madrid. Com és possible, això? I no marxo al Madrid, perquè el Tau és una opció, però no marxo al Madrid. Perquè no tinguéssim traïdor. Perquè soc culer. I perquè... No s'havies sabut mai, No ho he explicat Jo mai. t'ho dic ara, però jo tenia a part Lorenzo Sanz, era Lorenzo, president del Madrid. el fill, era el fill i el fill trucant, i jo tinc molt bon rotllo amb el fill, molt bon rotllo amb Lorenzo Sanz Júnior, és molt amic meu, i Roger, i jo no vaig al Madrid, perquè s'hagués sigut una punyalada trapera a l'aficionat. Després, evidentment, no se m'ha agraït en la vida. Però no Sí, se m'agrairà, però no vaig voler... No l'haguessis fet tu, la punyalada trapera? Bueno, en aquell moment venia el de Figo. Hi ha una cosa... Jo soc culer. I soc molt culer. I a mi, el del Figo, a mi em va fer mal. Sí, perquè jo... Em va fer molt de mal. Em va fer mal a tots, A tothom va fer mal. Em va fer molt de mal. Jo no tinc res contra el pobre nano, No. No tinc res contra el nano. Estem fora de temps i per tant hem de demanar-li al Roger el 5 ideal de la història del